Farà uns 500 anys, Martín Lutero va trastocar Europa, va convertir tota l'església en una revolució, tota la seva església local en una revolució, i actualment nosaltres estem aquí com a protestants gràcies a tot el que va fer ell. Fa un any, o una miqueta més d'un any, vam penjar el primer episodi de la Reforma. Aquest és el segon episodi de la Reforma. Benvinguts a Trèvolcast, el podcast de l'església de Trèvol. Benvinguts una altra vegada, benvingut Pol, benvingut Xavier. Benvingut Aleix. Com veieu, tenim un nou convidat avui, benvingut Josep Manel. Moltes gràcies. El Josep Manel és una persona que hem conegut gràcies al podcast aquest i ens fa molt feliços el fet que estigui aquí avui amb nosaltres. Estem molt contents de que pugui aportar de tot el seu coneixement, que en té molt, com ja veureu avui. I això dona esperances també d'altres gent Sí, que ens escolta. si ets un fan que ens escoltes... Pots trencar la quarta paret. Exacte. Si tens alguna cosa a aportar, nosaltres estarem encantats de convidar-te. Però realment és molt interessant el testimoni del Josep Manel i ara li donarem un espai perquè ens expliqui una miqueta de la seva vida. Llavors, sisplau. Bé, moltes gràcies per convidar-me. Ja us dic que és un privilegi i un honor poder estar aquí amb vosaltres. Han sigut moltes hores de veure-us i escoltar-vos i d'aprendre també amb vosaltres la teologia i en català. O sigui que és un doble goig i una doble benedicció. Bé, doncs jo, com heu dit, em dic Josep Manel, soc del Maresme, concretament de Cabrils, i tota la meva vida jo he nascut a una família catòlica, era catòlic practicant, o sigui, jo es pot dir que gairebé per la meva edat havia fet de tot. Escolanet, catequista, havia participat en les processons. Catequista és que havies fet la catequesis o que eres mestre de catequesi? Que l'havia fet i que després jo donava la catequesi, exacte. I evidentment havies estat batejat i confirmat. Correcte, tots els sacraments que a la meva edat es podien fer, que, bueno, potser ho parlarem més endavant, però que en el món catòlic són 7, i òbviament el primer és el baptisme, sense aquest no pots fer els altres, després hi ha la comunió, la confirmació és per, clar, com que bategen els nens, doncs no tens consciència ni decideixes voluntàriament formar part de l'església, per tant fa falta una confirmació. I sí, jo havia nascut ja, es pot dir que amb la fe cristiana al bressol. Els meus pares m'han inculcat doncs, que existeix Déu, que és bo, que Jesús és el seu fill, o sigui, i jo amb el temps doncs, sí, em convencia, m'agradava la persona de Jesús, i ja des dels 10 anyets, l'època més o menys de la primera comunió, ja des d'aleshores que resava cada nit i em sentia doncs, estimat per Déu, tot això. Amb la teva família i tu us consideràveu, com si diguéssim, catòlics practicants. No era només una religió, com si diguéssim, externa o d'esto, sinó que realment éreu practicants d'anar a l'església i de resar. Més o menys un cop per setmana. Vale. O sigui que sí, no érem super mega practicants, per dir-ho així, com hi ha catòlics que resen el rosari cada dia, que cada dia alguns van a missa fins i tot. Nosaltres no, potser era el punt més bàsic, però dins els practicants. Però sí que confessàveu la fe cristiana i, entre cometes, la vivíeu de forma pràctica, com si diguéssim. Correcte, sí. Érem, per dir-ho ras i curt, érem practicants. I res, un cop, quan jo era adolescent, tindria doncs, uns 15 anys, potser menys, el meu cosí, ell havia llegit la Bíblia, també és catòlic, no tan practicant, però bueno, que també que està involucrat amb l'església i té una imatge important de Déu. Em va dir, que ell i jo sempre que ens veiem xerràvem bastant dels temes de Déu i tal, em va dir, has de llegir la Bíblia per tu mateix, que la imatge que tinguis de Déu no sigui la que t'han dit cap mossèn, cap pastor, cap programa de televisió, cap llibre, ni tan sols els teus pares. És bo que coneguis a Déu per tu mateix. Que això, deixa'm dir, que ja ho parlarem més tard, però això és com la primera cosa que no ha de fer un catòlic, no? Interpretar la Bíblia per si mateix. Per això dic que el meu cosí no era super mega practicant. Tenia una visió com lliure pensadora, per dir d'alguna manera, i beneïda, llibertat de pensament. Amén. O sigui, i sí, me la va regalar i jo, clar, al principi no diria que com tots els catòlics ni com la majoria, però és bastant habitual en el catolicisme pensar que no has d'acostar-te a la Bíblia tu sol. Creus que no l'entendràs, que és molt difícil, que és millor deixar-ho la gent preparada, i clar, tan jovenet i tal, vaig dir, doncs... Això cap a quina edat aproximadament? Ho has dit, que als 15 anys eren? Més o menys 15 anys, sí. Estic parlant de memòria, però sí, encara era adolescent, o sigui que era una edat d'aquelles molt... Bueno, que estàs descobrint moltes coses i t'estàs obrint el món, t'estàs moldejant a tu mateix i també estàs veient cap a quina direcció tiraràs tu com a persona. Doncs va ser un moment clau, perquè ja et dic, jo em sentia cristià i creia que coneixia Déu,
I al llegir la Bíblia, quan ho vaig fer, vaig començar pels evangelis. De fet, això ja ho dic ara qui ens escolti. Si heu de començar a llegir la Bíblia, si heu de recomanar a algú que comenci a llegir la Bíblia, que faci sempre el procés, com dir-ho, invers. Comença pel Nou Testament i acabes per l'Antic Testament. Per què? Bueno, m'ho autopregunto a mi mateix, perdoneu-me, però... Per què, Josep Maria? Gràcies, Xavi. Bona pregunta. Doncs nosaltres estem molt més a prop culturalment del món greco-llatí cristià que no pas del món hebreu-judeu. Val? O sigui, he ficat unes paraules més rebuscades que he trobat, perdoneu-me. Nosaltres som cristians, creiem en Déu per Jesucrist, com diu el nostre nom. Per tant, és interessant i jo crec que és molt més planer començar coneixent l'obra i persona de Jesucrist i ja després amb l'Antic Testament se't reforçarà encara més la teva pròpia fe. I això vaig fer, cada nit llegir una miqueta, que aquesta és una altra. La Bíblia no és un llibre gens feixuc de llegir, és la meva experiència. Les històries dels evangelis són històries molt planeres, pensades perquè les entengui tothom, gent amb estudis, gent sense estudis, una mestressa de casa de 80 anys o un fuster o un investigador químic d'un laboratori de Barcelona. Vull dir, realment qualsevol persona s'hi pot acostar i està còmoda. I mica en mica, doncs, com més anava llegint, més coneixia el caràcter de Déu, el seu tarannà, quines coses eren veritat i quines no. O sigui, estem en una societat on cada 2 per 3 surten pel·lícules o documentals estranys de mira, un nou manuscrit que parla de que Jesús va estar casat i... Aviam, a mi això, potser pel meu tarannà... Hi ha molts evangelis. Exacte. Hi ha molts evangelis. I és fantàstic perquè feina tenim en què la gent llegeixi els 4 canònics, encara n'hi fiquen més. I dius, bueno, sí, no que són fantàstics, també. Exacte. I molt més enrebaçats, que dius, de debò, creus que això és veritat? I els evangelis... Sí, els altres 4 no et quadren, però aquests sí, no? Exacte, sí, són d'aquelles coses que el tub t'està acompanyant tota la vida en aquest sentit. El cas és que per mi va ser molt revelador, no tant per dir, ostres, estava adorant un Déu equivocat. No, jo estava adorant aquest Déu, però vaig tenir ja una relació personal amb aquest Déu. Sabia, doncs, com em veia, com havia d'actuar, com havia de pregar, mica en mica i amb els meus errors. Amb aquestes que vaig seguir en el món catòlic. Jo vaig conèixer Déu a l'Església Catòlica, però realment vaig madurar en la fe, es podria dir, gràcies a la Bíblia, i es podria dir que era un d'aquells catòlics molt bíblics, que sé que n'hi ha, i dono gràcies a Déu per això. Perquè hi ha d'altres que aquí va ser on va haver-hi una mica el xoc, que s'estranyaven que jo tingués tant amor cap a la Bíblia. Deien, bueno, però Manel, no t'obsessionis molt amb la Bíblia, bueno, Manel, deixa-la estar, no cal ser tan intel·lectual. Això, altres com si diguessin germans o des de posicions més... Des de posicions més importants. El sacerdot nou que va arribar a la parròquia, doncs ell no era de fomentar gaire la lectura bíblica. Ell la llegia personalment, cosa que tot s'ha de dir, però ja us dic, aquest sacerdot i la meva catequista, la cap de les catequistes, per dir-ho així, primer que no l'havia llegida mai, i segon, i segon que la resposta, la justificació que em va donar de per què no l'havia llegida mai, a mi això se'm va crear com un ganivet a l'ànima, vaig dir, no pot ser. Per què no... I per què no la llegeixes? Bueno, Manel, és que no la necessito. Jo anant a missa els caps de setmana, quan es fa la lectura de la paraula, doncs jo en tinc prou i, bueno, jo no sóc com tu que te la saps de memòria. No me la sé de memòria, però clar, comparat amb algú que no l'ha llegit... Em sé Joan 3,16, no és... Exacte. No és tant un tema de saber-la de memòria, que si la saps de memòria, estupendo, això, mira, més benedicció per tu. Però realment a la meva parròquia no hi havia aquest desig de lectura, però si vas als documents oficials de l'Església Catòlica no és una cosa que s'hagi fomentat mai. D'altra banda, jo sóc historiador. Em vaig graduar el 2022 a la UB, per tant, jo a mi el tema dels documents, el tema del rigor històric, la tradició ben entesa, si voleu després ho desenvolupem més, això, per mi és important. M'agrada saber com ens ha arribat un document o una idea o un pensament o, per què no, també una religió. Doncs en aquest sentit, jo a mesura que anava investigant i amb això, providencialment, la meva formació acadèmica em va beneir molt i em va ajudar molt. Veia com, per exemple, el papat és una institució dins l'Església Catòlica que s'ha anat moldejant i que ha anat agafant forma. És a dir, la gent que pensi que hi ha l'apòstol Pere, el primer papa, suposadament, anava de blanc, amb el bastó, aquesta mena d'equipa que porten, i que ja el va elegir un col·legi cardenalici. No.
No, de fet, no em vull avançar, perquè em sembla tot correcte. això en parlarem. Segueix parlant de la teva història. Sí, que m'enrotllo. Aleshores, doncs va ser això. Vaig veure que no connectava gaire amb els membres de la meva parròquia. Tot va ser arran de que primer havia llegit la Bíblia per mi mateix i que un dia vaig entrar per curiositat a una església evangèlica. A Vilassar de Mar, que és el poble veí del costat, m'hi vaig fixar i vaig veure el rètol de l'Església Cristiana Evangèlica. I jo, m'agrada com sona, aviam, cristià, jo soc cristià, evangèlica, els evangelis, a mi m'encanten els evangelis, anem a veure què passa. Vaig entrar una mica escèptic, abans d'entrar em vaig fer el senyal de la creu, perquè dic que no conec a ningú. Com a bon catòlic. Com a bon catòlic, em vaig encomanar a Déu i dic, aviam què em treu aquí. Perquè també ja havia tingut alguna experiència amb testimonis de Jehovà i tal, i, bueno, però molt esporàdicament, encara era massa jovenet i no tenia tant interès. Vaig entrar i vaig veure per primera vegada com funciona un culte, la lloança, la predicació, però el que em va convèncer, per resumir-ho ras i curt, va ser que la Bíblia, en l'església evangèlica en general, és que ocupa el centre. És un detall molt, si voleu, molt superficial, però una església catòlica el més important és l'altar. Al centre està l'altar i al costat dret i més apartat i més petit està el púlpit, des d'on es llegeix la paraula i des d'on el sacerdot fa el sermó o l'homilia. Per tant, ja amb aquesta imatge tan pedagògica com és l'estructuració d'un local, d'un recinte eclesiàstic, ja t'estan dient què prioritzen. Jo que havia conegut i reconegut, sobretot, a Déu a través de la Bíblia, per tant jo tenia molt clar que allò que havia rebut, gràcies a Déu i amb l'ajuda del meu cosí, que era la paraula de Déu, on jo em sentia segur, dic, mira, si ho diu la Bíblia, és així, puc descansar. Doncs ja no estava disposat a renunciar-ho. Amb aquestes que ho vaig comentar al sacerdot, als catequistes, i no, de fet, va haver-hi bastanta hostilitat, malauradament. El sacerdot primer molt amistosament em convidava a sopar per parlar d'aquests temes, però vaja, jo crec que la cosa ho empitjorava, perquè jo li deia, és que la Bíblia ensenya això. Ja, Manel, però és que la Bíblia no la pot entendre tothom, no és que has de confiar que diu el magisteri de l'Església, i jo, molt bé, d'acord, però és que això no s'ha ensenyat sempre de la mateixa manera, o sigui, l'edat mitjana... Clar, com a historiador aquest era el teu problema, no? En plan, no podies renunciar a la història. Exacte, a l'evidència. En aquest sentit, jo dic, no em facis creure que la missa que estem fent ara és una missa que es fa des de 2.000 anys, perquè no és veritat. No em facis creure que el papa és la figura que és des de sempre, perquè no és veritat. Què més? El tema de les imatges. A mi no em molestaven les imatges, de fet crec que poden ajudar a fer-te una idea. Al cap i a la fi és com veure una pel·lícula de Jesús, si està ben feta, que això també és un tema a part, pot ser molt edificant. Però hi ha el tema de venerar imatges. La Bíblia és molt clara en que no has de fer imatges per venerar-les, i a mi això em guinyolava quan ho llegia, els 10 manaments. Yeah. Que de fet els catòlics a aquest punt fins i tot el canvien. Sí. Llavors, en el moment en què el sacerdot comença a ser una miqueta hostil, com reacciones tu? Em va saber molt de greu, perquè jo realment no sóc una persona valenta com per dir... Jo no sóc un petit Luter, que Luter va dir no, això no està bé, doncs jo em planto aquí. No, jo primer buscava una visió més conciliar, explica-m'ho, perquè clar, tota la meva vida estan aquí, d'ensenyar als nens petits què és la nostra fe, per què hi creiem, la fe dels meus pares, dels meus avis, una fe amb la qual jo m'he identificat tota la meva vida. Clar, no em fa gràcia dir, vinga, fins aquí hem arribat, xatos? No. En aquest sentit realment volia conèixer la veritat. La cosa és que els arguments que em donava el sacerdot bàsicament era, per tornar-me a fer catòlic d'acord, per dir-ho d'alguna manera, era a costa de la Bíblia. O sigui, li anava tirant porqueria a la Bíblia per reforçar l'Església com a entitat en la que has de confiar per damunt de tot. I aquí vaig veure que no era el meu lloc. Molt bé. Llavors, vas començar a assistir a l'església de Vilassar? En justícia de dir, potser no queda massa poètic, però jo sóc sincer. Vaig estar més o menys mig any, potser una mica més, anant al matí a l'església evangèlica de Vilassar i per les tardes a missa. Bueno, però això, de fet, és una que veiem també en Luter mateix. Si tu llegeixes la seva història, en el dia 0, Luter no és el Luter que acaba sent al final i no renuncia a tot el que al final acaba renunciant. I vull dir, Luter també té un procés, fins i tot diria d'anys, des de que comença amb les 95 tesis fins a que acaba dient muert al papa, no? O sigui, de que no serveix de res. Anticrist. Per això, llavors, és un procés per a tothom, evidentment, i és un canvi totalment dràstic a la teva vida, així que és normal, però bueno,
Primer, gràcies per compartir el teu testimoni. A vosaltres per escoltar-lo. No, ja suposo que és evident perquè hem portat a l'episodi de la Reforma al Josep Manel. I bueno, avui parlarem una miqueta del catolicisme i el protestantisme. I volia començar llegint el verset que trobem a Mateu 16. I jo et dic que tu ets Pere, i sobre aquesta pedra edificaré la meva església, i les portes de l'infern no prevaldran contra ella. Bueno, per si no ho sabeu, aquest és el verset en el qual els catòlics basen el principi L'autoritat papal. Exacte, del papat, com si diguéssim, Pere com a primer papa, i anem a partir d'aquesta base. Llavors, en quin moment creus que l'Església Catòlica, perquè entenem l'Església Catòlica com a Església Universal, llavors... Sí, i Església Catòlico-Romana és el que hauríem de dir. Exacte, Sí, llavors partim de l'Església Catòlica com a l'Església única cristiana en aquell moment. Llavors, en quin moment creus que va perdre el sentit l'Església catòlica i es va desviar de lo que era o de lo que és el protestantisme actual que intenta emular l'Església Catòlica inicial, com si diguéssim? Molt bona pregunta, perquè la veritat aquí està la qüestió. I a sobre com a historiador, clar, que és una de les bases t'hem portat per aquestes principals. preguntes. Totalment. Clar, al principi, com bé dieu, l'Església és apostòlica, per tant és fundada per instrucció i voluntat de Jesucrist, i s'acostuma a haver-hi consens en què sorgeix el dia de la Pentecosta, a Fets dels Apòstols capítol 2. Per tant, al principi no hi ha divisions. A mesura que hi ha gent que dins l'Església, per error o per mala fe, comença a tergiversar el missatge inicial de l'Evangeli, és quan surten les branques. A vegades mals entesos, per això dic que a vegades és amb bona o mala fe. Jo crec que la pregunta és complicada, hi ha molt de debat i és un tema molt sensible, però jo crec que a partir del segle IV l'Església comença ja a tenir problemes greus i comença ja a tirar per lo que serà el catolicisme romà com l'entenem avui. Què passa al segle IV? Al segle IV encara està l'Imperi Romà, l'Imperi Romà és la potència mundial, i el cristianisme està extès ja per tot l'imperi. No, de fet, fins al segle IV és perseguit i en el segle IV Correcte. És quan de cop s'accepta. Això mateix, l'emperador Dioclecià, un home molt eficient a nivell administratiu però molt malvat a nivell moral, va dur a terme la gran persecució contra els cristians del 303 al 313 després de Crist, òbviament. Sobretot Galeri, que era el seu ajudant. Galeri era un anticristià convençut. Amb aquestes que apareix un personatge nou en escena, que era Constantí. Constantí, doncs, des de York a la Britània, actual Regne Unit, va aconseguir fer-se amb el control amb el temps de tot l'imperi, espasa en mà, perquè era un període de guerres civils, caòtic. El primer que fa Constantí quan arriba a Roma i es fa amb el control de l'imperi occidental, Itàlia, França, Anglaterra, Espanya, Portugal, el nord d'Àfrica, conceptes actuals, d'acord? Promou l'edicte de Milà. És un edicte en el qual l'estat romà es compromet a tornar tot el que han robat a les esglésies i a partir d'ara els donaran llibertat religiosa. S'ha dedicat 2 anys abans, Galeri, mentre estava morint probablement d'un càncer, també penedit i molt supersticiosament va també donar tolerància als cristians i li va demanar a l'església que també pregués per ell. No fos cas que aquest Déu dels cristians sigui l'autèntic i jo estigui aquí fent el tonto. El cas és que serà Constantí qui començarà a involucrar-se molt amb el cristianisme, i quan esdevindrà l'emperador de tot l'imperi, de tota l'ecúmene, que deien ells, va promoure una església estatal. Constantí és un militar, Constantí és un polític molt hàbil, però no és un teòleg. De fet, hi ha molts que qüestionen la seva fe. Jo personalment crec que la seva fe era genuïna. Sols que, clar, era un neòfit, per dir-ho d'alguna manera. Es va ficar a tocar assumptes que potser eren una mica delicats. Amb molt bona fe, segur, però aquí, doncs, què passa? Que Constantí ja financia i promou moltes iniciatives de l'Església. La Basílica de Sant Pere de Roma, fins al dia d'avui, actualment és un edifici doncs, del Renaixement, que de fet va ser la causa de les dispensacions papals i de les butlles que van provocar la reforma protestant, però abans hi havia una església construïda per Constantí, la de Betlem, etc. En aquest moment, doncs, Constantí ja comença a introduir moltíssima gent dins l'església que va entrar a l'església per interès polític, no per convicció religiosa. De fet, se sabia fins i tot que els senadors que es convertien en Constantí els donava diners. Wow. Per tant, clar, què passa si fiques un llop a pasturar un ramat?
gent que fins en aquell moment havien sigut pagans, potser fins i tot anticristians, o que no tenien cap interès a mirar la seva ànima envers Jesús, van esdevenir bisbes. Eren els que manaven. El senat va passar de el senat lideratge de l'Església va passar als no a creients. ser polític completament. Exacte. El bon emperador havia de ser cristià i la religió ja era una política d'estat. Allò que diu Jesús del Cèsar el que és del Cèsar i a Déu el que és de Déu, doncs aquí comença a barrejar-se. Aquesta separació que defensem els protestants ja no hi és. Per tant, a partir d'aquí, què passa? Que per no guinyolar molt a la majoria de l'imperi, que no era cristià, es van acceptar moltes pràctiques i molts costums pagans. El culte als sants és un derivat del culte al politeisme greco-llatí. Tens un sant per aquest remei, tens un sant per aquesta qüestió, tens un sant per aquest altre que li pots pregar. La veneració d'imatges. Totes les imatges que tenim, de fet fins i tot les icones del món oriental, deriven de l'art romà i de l'art grec. I no existeixen imatges a les esglésies en aquests... Bueno, clar, és que en aquests primers segles les esglésies eren prohibides, que diguem, llavors tampoc podien... Clar, és que el cristianisme és la continuació natural i bíblica del judaïsme, i el judaïsme és completament iconoclàstic, és a dir, està totalment en contra de les imatges. Per tant, mentre l'església era majoritàriament jueva, aquest tema ni es debatia, era obvi que no hi havia imatges. Quan ja entren factors culturals com una església on ja és de majoria d'origen gentil, grega, romana, egípcia, que aquí ja comencen a haver-hi... Ja no hi ha el bagatge imatges. cultural del judaïsme, com si diguéssim. Exacte. I en un primer moment això no és el més important, però amb els anys va derivant i tot això que va portant a... S'acumula. Exacte. Volies dir... Jo el que sí que havia apuntat és que Lleó I, al segle V, és el primer que afirma que el papa té autoritat sobre tota la humanitat. Per mi, aquest també és un punt molt, molt bèstia i molt inicial, que clar, això fa 15... Lleó I. Sí, fa 16 segles, però vull dir, d'aquí... Era un papa, Lleó I? Sí, però clar, és molt guai això de jo sóc papa T'anava i a ara dir. que jo sóc el papa, ara m'autodono. Que això és una que veurem bastant en l'Església Catòlica, que munten aquests arguments circulars en els quals si entres no pots sortir-hi. Que és això, que Lleó I afirma que ell, com a papa, i tots els papes que venen a partir d'ara, i tots els que han vingut abans, tenen autoritat sobre tota la humanitat. No sobre l'Església, sinó sobre tota la humanitat. Segle V. Segle V. És a dir, any 400 i alguna Que clar, el que estem veient és això, que en plan, en el segle IV el cristianisme esdevé polític i ple de pagans, al segle V el papa ja comença a donar-se autoritat i a partir d'aquí veiem com tot pot derivar en certs temes. Però llavors en aquests 400 anys, el que era el papa, què feia exactament? És molt interessant perquè la primera vegada que tenim referència històrica de la paraula papa, que ve del grec papes, o sigui, en aquest sentit, quan li diem als nostres pares papa, estem fent servir un vocabulari grec i no sé, això és interessant. El primer bisbe que rep aquest nom no és el bisbe de Roma, sinó que és el bisbe d'Antioquia. Heràcles d'Alexandria, si no em falla la memòria, el 230 i pico. O sigui, punt número 1, és un terme que apareix 200 anys més o menys després de que Jesús estigués ministeriant a Israel, i segon, no el rep el suposat papa de Roma. Per tant, ja nomenclàticament parlant, ja tindríem aquí un problema. Ja han partit d'una mala base. Segon, que a mesura que avançava el temps, no només era el bisbe d'Antioquia, bisbe o pastor o ancià és sinònim, vull dir, ho dic perquè a vegades hi ha confusió, però exacte, bíblicament és la mateixa paraula. Després trobem que tots els bisbes, sobretot de grans ciutats, reben el nom papa. Per tant, el de Roma, el d'Antioquia, el d'Alexandria, més tard el de Jerusalem, més tard el de Constantinoble també. Constantinoble és una ciutat que no hi va ni l'apòstol Pau ni cap missioner, però va ser la nova capital de l'imperi romà, fundada per Constantí. Perquè veieu una mica el cristianisme com queda hipotecat amb el poder. Llavors... La seu passa a ser la capital política, no la capital històrica. Per això dic que en realitat veiem que amb l'evolució, o sigui, el poder que té el papa no el té fins que no li otorga... Ell mateix. Sí, ell mateix. Però dir, l'estat romà. Clar, fins que no hi ha un estat que diu, vale, per dominar el poble a través d'assumptes religiosos, faig que aquesta persona sigui com el cap i que tot està per sota, perquè abans d'això
no existia una figura autoritària dintre l'Església com jeràrquica, dalt de tot. Tot i això... Tot el contrari, de fet. Sí, Per això. però tot i això, jo he buscat a l'any 300... No, a l'any 180, Ireneu identifica al primer papa, després de Pere, com si diguéssim. A través del verset que he llegit abans, a Pere, però la cosa és, Pere identifica a Jesús com el Crist, i llavors Jesús li diu, ara jo et dic a tu Pere, i sobre aquesta roca jo construiré la meva església. Llavors, els catòlics interpreten aquesta roca com a Pere, i nosaltres interpretem aquesta roca com la veritat de que Jesús és el Crist. Per tant, l'afirmació de Pere. Per tant, cristians demostrant que Jesús és el Crist. Exacte. Llavors, Clar, llavors té sentit una mica el que tu deies. Clar, és que si tu llegeixes la Bíblia i mires arguments històrics, no té cap sentit de creure en un papa. És que, Xavi, tu ara imagina't que agafes un papa del segle V, 7, 11 i el portes a avui, no entendria res. O sigui, això és lo bèstia, en plan, el que era un papa llavors i el que és un papa ara no té res a veure, però és que si mirem ara o escalem a 1.000 anys endavant, si porten els papes d'ara a el que pot ser d'aquí 1.000 anys, clar, no hi ha una coherència històrica que vegis. El problema és que l'Església Catòlica en si mateixa evoluciona, que això és algo molt fort si ho pensem. O sigui, la gràcia del nostre Déu és que és perfecta i que, per tant, bueno, diu que no hi ha sombra de variació, en el sentit de que no fa falta que canviï i que s'adapti als nous temps, perquè si ja és perfecte, el problema dels temps és que se'n van i s'allunyen. La perfecció és ell. Llavors, en el moment en el qual l'Església s'ha d'anar actualitzant, incorporant noves doctrines, incorporant noves pràctiques, clar, aquest és el problema, de que la gràcia és que jo d'aquí a 100 anys aniré a una església protestant i en principi s'ha d'estar predicant el mateix. Sí, és el que si l'església protestant és sana, com si és el que pretenem, que al Però, llarg del temps sempre sigui el mateix missatge. La meva pregunta és, si tu has arribat a aquesta conclusió... Clar, és que jo parlo també des del prisma protestant, Tan difícil és que una persona catòlica arribi a la mateixa conclusió quan és A més B igual a C? En plan... Però espera't un segon. Has de tenir en compte el que hem dit abans. Primer, no s'anima i quasi es retreu a la gent de llegir la Bíblia. Sí, però vull dir... Espera. Ell té una passió, com si diguéssim, històrica, en el sentit que és un crac. ha estudiat història. Però ha estudiat història. Llavors, té aquest sentiment de necessito una base sobre la qual agafar-me i a partir d'aquí construïm. Vale. Vaig a buscar aquesta base. No hi ha base. Literalment el que ens acaba d'explicar és no hi ha una base. Llavors, jo he buscat i sí que he trobat que a l'any 180 Ireneu fa una primera llista de papes des de Pere fins a l'actualitat, o es fa una miqueta més després, però bueno, que Ireneu comença a identificar... Jo crec que això té un cert sentit. No? Bueno, en plan de, mira... És intentar crear aquesta base. D'on venim? Doncs venim d'aquesta persona, que ha anat predicant aquesta... I que això els protestants també ho fem, això. En plan, la nostra església ve d'aquesta altra, que ve d'aquesta altra, que ens predica tal. No, a veure, tenir consciència de la tradició i consciència històrica naturalment està bé, i de fet és que Ireneu de Lió, si fos viu, ara mai hagués acceptat la infal·libilitat papal. Entre d'altres coses perquè va aprovar-se 1.700 anys després de que Ireneu visqués, però a banda d'això, Agustí d'Hipona, Sant Agustí, que tothom coneix, el gran teòleg i també encara el gran filòsof, exacte. I pastor d'una església. Correcte, a Hipona, el que avui és Argèlia, un lloc que va donar molts cristians, de fet. A les persecucions, la majoria de màrtirs eren del nord d'Àfrica. I coses que a dia d'avui encara l'església del nord d'Àfrica va ser erradicada. Tanquem parèntesis, perdó. Agustí d'Hipona va tenir greus problemes per poder traçar un llinatge genealògic, per dir d'alguna manera, amb els papes. Deia, vale, sí, Ireneu diu això, però hi ha altres escrits que parlen d'un altre papa al mateix temps, a la mateixa ciutat. Per tant, no és massa fàcil, això. De fet, Luter, que parlàvem d'ell, Luter, entre d'altres coses, coneix perfectament la història de l'Església i s'ha llegit tots els concilis, totes les actes, tots els pares de l'Església que hi havia en aquell moment, o sigui que realment ells sabien molt bé els antecedents que hi ha. Lamentablement els protestants en general hem perdut bastant la consciència històrica de l'Església, sobretot abans de la Reforma Protestant. I aquí és on nosaltres punxem. I, d'altra banda, com deies tu, una cosa que és ABC, com és que hi ha gent que no l'acabi de veure. Clar, això és com la mateixa ciència. Tu pots facilitar una dada, una enquesta,
i depèn de com la presentis, pots dir contràriament al que puguin suggerir l'evidència. Aviam si m'explico. Tu pots preguntar a 4 persones quin tipus de cotxe tenen i a les 4 et poden dir tots tenim cotxe i 3 són un Mercedes i l'altre és un Seat. I tu dius, molt bé, el 75% dels barcelonins tenen un Mercedes. Per tant, la majoria dels barcelonins són rics i el 25% tenen un cotxe més senzillet. Bueno, clar, són dades, però contextualitza aquestes dades. I en el catolicisme els encanta contextualitzar la seva manera. Val? O sigui, vull deixar això clar. No hi ha una oposició real, sinó més aviat com un sentiment de dir per què estàs fent això si nosaltres amb la religió en tenim prou. Val? O sigui, s'han fet bones traduccions de la Bíblia des de l'Església Catòlica, hi ha molts experts bíblics en el catolicisme i hi ha gent, sacerdots fins i tot, que tenen un cor per Déu i que ells volen estudiar i divulgar la paraula de Déu, o sigui, això que vagi per endavant. Però realment el catolicisme des del segle XVI, des de la Reforma, suposa molt a la Bíblia i li preocupa perquè, clar, la veuen com una amenaça. Bueno, de fet, aviam, no estic dient res que ningú sàpiga ja, fins l'any 1500 la Bíblia no va estar disponible en cap altre idioma que, bueno, anem a dir el grec, no també, però que el llatí. Llavors era totalment inaccessible per al poble, a no ser que fossis de Roma, d'Itàlia, de la Itàlia De fet, actual. no serà fins al Concili Vaticà II, als anys 60 del segle passat, que l'Església autoritzarà i fins i tot ho veurà com recomanable llegir la Bíblia. A dia d'avui, mira, és graciós perquè he vist una Bíblia dels anys 60, una Bíblia catòlica, que fica indulgencia plenaria quien lea la Bíblia, i jo, ostres, jo crec que un prefaci, no? Un prefaci, no? Sí, exacte, o sigui, mira, per un costat esteu fomentant llegir la Bíblia, amén, aleluia, però per l'altre costat lo de les indulgències, i si acabes de llegir la Bíblia, lo de la indulgència no sé si tindrà gaire... És un oxímoron que està allà compinjat, però en aquest sentit, gràcies a Déu, ha avançat bé, però el que volia dir sobretot és que sempre una Bíblia catòlica tindrà notes a peu de pàgina. Què ha dit l'Església sobre aquest passatge? Una cosa tan tonta com el capítol 6 de Marc. Jesús va al seu poble i allà, mentre està llegint, també surt el capítol 4 de Lluc, quan Jesús llegeix i diu que és el Messies i tal. Els del seu poble, els seus veïns, diuen aquest no és el fill de Josep i de Maria, i els seus germans no són Jaume, Simó, Josep... Germà? Germans, exacte. I germanes, 4 germans, que els diuen pel nom, i 2 germanes que no es mencionen. Bueno, de fet diuen germanes. Val? O sigui, Jesús tenia altres germans, la paraula grega és adelphoi, val? O sigui, la reducció més natural, més lògica, i pel context que veurem al llarg dels evangelis, a Mateu 12, a Gàlates capítol 2, diria, que es parla dels germans del Senyor, fins i tot crec que és Judas, l'autor de l'epístola de Judas, era el germà del Senyor, el germanastre del Senyor, per ser més exactes. I a Gàlates 1, de fet, Pau diu he anat a Jerusalem amb Jacob, el germà del Senyor. Exacte. Això, jo vull fer una petita nota per si hi ha algú que no ho sap. Judas, el llibre de la Bíblia, no és Judas Iscariote. Correcte. El Judas del cel i el Judas de l'infern. Exacte. Per tota aquesta gent que ja ho sabia, sembla una tonteria, No però hi haurà algun percentatge de gent que no ho sabia de res. I per això és aquest podcast, perquè ho aprengueu. O sigui que cap problema. Tots hem hagut d'aprendre en algun moment. Dit això, amb aquest exemple tan absurd de dir Jesús tenia germans, doncs a una Bíblia catòlica et dirà que la paraula germà vol dir de tot menys germà. De fet, una traducció catòlica ficarà parents de Jesús perquè, clar, xoca amb un dogma seu, que és el de la perpètua virginitat de Maria, i això doncs realment fa que els catòlics agafin la Bíblia actualment millor que fa 100 anys, però que te l'enfoquen d'una manera que està massa adulterada de les seves pròpies idees. Literalment, quan a la Bíblia diu el que afegeixi o tregui alguna d'aquest llibre... És que No, això no va amb és ells. el que jo vull entendre, però clar, no sé si es pot entendre. O sigui, per què no es dubta d'això? És a dir, jo sóc un catòlic que llegeix la Bíblia i que aquí a baix posa això... Perquè pel catolicisme la Bíblia no és la màxima autoritat. Correcte. Llavors... Hi ha una autoritat per sobre. Clar, Però llavors la Bíblia és paraula de Déu o no? La Bíblia és paraula de Déu, però ha de ser interpretada per al magisteri de l'Església Catòlica. És a dir, El tema és això, que la Bíblia està segrestada. En plan, és com si jo, per exemple, tu em dius Pol, vés-me a buscar un got d'aigua que tinc set. O li dius al Josep Manel. I jo li dic, el que ha volgut dir el Xavi és que té set. Llavors, com que té set, llavors em poso a inventar i al final el tema és que tu el que volies era que et portés un got d'aigua. Però què acabarà passant? Que potser t'acaba portant
Jo què sé, uns Una bossa de croissants, patates. saps? Una bossa de patates. perquè el que vols és omplir-te. I, saps? Llavors, el tema és que jo tinc segrestades les teves paraules. té una satisfacció Si tu pots dir el que vulguis i jo sóc el que ho ha d'interpretar, al final jo sóc el que està decidint el que tu dius i el que no dius. Llavors, la Bíblia sempre ha sigut segrestada en el sentit que estava en llatí. I ara l'han alliberat, però en veritat no, perquè al final, si sóc jo el que ha de dir el que està dient la Bíblia, Des de la tu premissa de diràs, l'Església. però si la Bíblia clarament diu això, però si jo et dic, diu això, però en veritat el que està dient és tal. És igual Tu el que creus digui la que Bíblia. si portem aquí un bisbe... Seria divertit. No, però vull dir, clar, és que és... O sigui, per mi, per sobre de tot està la veritat. O sigui, tu sí creus que hi ha alguna que és veritat... És que no. O sigui, si hi ha alguna que és veritat, Has nascut a una mala època perquè hi ha tantes veritats. t'anava a dir, hi ha una veritat única. i Correcte, absoluta. correcte, però per desgràcia... I, bueno, crec que Però això ho parlarem entrarien en després. raó o seria... Jo, clar, aviam, hi ha tants casos en el catolicisme, perquè després ho parlarem també, però hi ha tantes branques dins la mateixa Església Catòlica. Aviam, per ser justos hem de dir que els catòlics entenen la Bíblia com la paraula de Déu. Bé, fins aquí, correcte. Si hi ha algun catòlic que ens escolta, aquí tenim el mateix pensament. El que passa és que ells diuen que la Bíblia per si sola no n'hi ha prou. La Bíblia per si sola pot acabar derivant en heretgies. És a partir del segle XIII... que tenen raó. En plan, la Bíblia pot acabar en heretgies. En plan, hi ha gent que llegint la Bíblia Jo crec acaba que la en Bíblia heretgia. fora de context pot acabar amb heretgies. Exacte, La Bíblia exacte, sola, exacte. personalment, fem bé de Vale, matitzar. bon matís, bon Entenc que matís. el context el posa l'Església Catòlica. Llavors. I aviam, i això també trenca una llança, bueno, no a favor d'ells perquè ells realment no és el que diuen, però la Bíblia no és tema d'agafar-la, llegir-la, interpretar-la tu o que et digui Déu. No, aquest subjectivisme, individualisme que surt al segle XIX, a Occident, no estava a la mentalitat hebrea del segle I després de Crist o del segle IV abans de Crist. La Bíblia surt, no surt de l'Església. L'Església neix al voltant de la Bíblia, per tant, és l'Església la que ajuda a interpretar-la. O sigui, això és correcte, però l'Església mai està al mateix nivell que la Bíblia, ni molt menys per sobre. En justícia s'ha de dir que l'Església Catòlica no diu que ells estiguin sobre la Bíblia. Diuen que la Bíblia per si mateixa no és suficient, fa falta el magisteri i la tradició. I sense aquests tres, Bíblia, magisteri i tradició, La seva pròpia trinitat, no? Una miqueta? una mica sí, és una trinitat dins la trinitat, gairebé. Amb tot el respecte, Jo el que et deia era això, ell ho ha explicat al principi. En una església catòlica la Bíblia no està al mig, i en una església protestant sí. Llavors nosaltres dintre de la nostra cultura protestant no podem concebre el fet de que si la Bíblia és la paraula de Déu i la Bíblia tota és inspirada per Déu, digna de ser estudiada, ensenyada, per reprovar i tot, llavors no podem entendre el fet de que sigui imperfecta o incompleta o que necessiti d'algú més. De fet, va ser una de les Però els coses que a mi catòlics em va xocar més. Jo vaig dir, si m'estàs dient que la Bíblia necessita del que sigui, del El que sigui, que és insuficient. Exacte, no és- m'estàs dient que la Bíblia, per tant, que és donada per Déu mateix i que Déu mateix diu que és perfecta i que és la seva paraula i que de fet és la paraula que es fa carn i estic parlant de Jesucrist, el verb es fa carn, la paraula es fa carn, la mateixa Bíblia és Jesucrist mateix, doncs com me'n pots dir que Déu ens ha donat una cosa que per si mateixa pot portar-te a la confusió? I no només això, sinó que només nosaltres la podem interpretar i coses d'aquestes. Això no era una mica com vam parlar de l'islam, també, que era això com que està corromput o no sé què... Sí, bueno, deien que la Bíblia estava corrompuda, que no s'ha traduït, que no s'ha copiat bé i que per tant s'han colat coses. Té gràcia que ho diguin ells que diuen que la Santíssima Trinitat és Pare, Fill i la Verge Maria, però en fi, és igual, per ells també en algun Perquè moment... això es va corrompre també. Llavors anem a passar a un altre punt en el perquè qual farem... Ens estaríem aquí hores, Anem a intentar respondre d'una forma més lleugera. Som-hi, som-hi. Vale? Sí, home. Una miqueta més lleugera. Vinga, Perquè hi ha unes quantes preguntes i la intenció és tampoc explicar-ho tot, simplement que volem resoldre aquests dubtes. Sí, sí, vale? divulgativament. Com a Acabarem persona- fent 2 episodis. Com a persona cristiana protestant, com a persona no cristiana que ens estigui veient, o com a persona catòlica que ens estigui veient, portem una persona, com si diguéssim, en representació d'un catòlic, ja que tu has viscut durant molts anys de la teva vida i saps perfectament... Saps com pensen? Sí, però vull dir, saps la resposta a aquestes preguntes des d'un punt de vista catòlic. Si jo estudiés el catolicisme, jo et podria explicar el que he llegit, però tu ets una persona que has estat dintre de l'Església Catòlica, has ensenyat, com si diguéssim, com has dit abans. Per canalla, però sí. Llavors, sí, però no vols més que demanar, nosaltres. no vols demanar perdó? Llavors, hem parlat, i ja s'ha comentat, el fet de la
eterna virginitat, Perpètua virginitat de Maria. Llavors anem a parlar de Maria. Els catòlics adoren a Maria? De fet, malauradament, una de les coses que a mi em va convèncer per no tornar mai més a missa és que a una missa catòlica sempre es pronuncien les paraules de Jesucrist, la creu de Jesucrist, amb la corredempció de Maria. Per tant... Perdona'm, corredempció. Exacte, què és això? Exacte. Co vol dir juntament, i redempció és la redempció, doncs que Maria, no? Ha redimit a la humanitat igual que Crist, o juntament amb Crist. Molt bé, aviam. Això és blasfèmia. Heretgia. Espero que no. Però llavors estan equiparant la creu de Jesús amb Maria, qualsevol cosa que hagi fet Maria, com si diguéssim, amb l'existència de Maria. És interessant perquè quan ho llegis al Nou Testament el paper de Maria, sent la mare de Déu, jo crec que aquest terme és correcte, la Theotokos, que deien els grecs, o sigui, és la mare. es considera els grecs i ho reconeixia com a tal i dius naturalment, si Jesús és Déu i Maria és la mare de Jesús, és la mare de Déu. No vol dir que hagi originat Déu, sinó vol dir que ha originat la naturalesa humana de Déu. Vale. Tancant aquest parèntesis perquè lamentablement hi ha molta gent que amb això es fa un embolic i diu coses que no hauria de dir, etc. Els catòlics, arran d'això, amb el temps, han anat carregant i sobrecarregant i ultra mega sobrecarregant el personatge de Maria al punt de gairebé divinitzar-la. I és una llàstima, perquè realment és que fins i tot al capítol 12 de Mateu i en algun altre més dels altres evangelis de Marc, em sembla que és, Jesús diu: la meva mare i els meus germans i les meves germanes són aquells que escolten la meva paraula i la compleixen. Per tant, que milers d'anys després milions de cristians estiguin resant cada dia la Verge Maria, realment denotes que no has llegit els evangelis o no els has entès. I hi ha molts més passatges i es podria fer molta més apologètica al respecte. Ho dic perquè si ens està veient algú catòlic dirà: no, escolta, no és tan simple. Naturalment que no és tan simple. Però els catòlics fiquen un èmfasi en Maria que no hi és. La salvació està únicament en Crist, però pels catòlics Maria és un mitjà de gràcia, fiquen un intercessor, cosa que l'apòstol Pau diu que no hi ha cap més intercessor que Jesucrist, i que és tan important que l'hem de protegir amb més dogmes. Perpètua virginitat de Maria. Aviam, Maria és tan santa que no ens entra al nostre cap platònic, diguem-ho tot, on el sexe està mal vist, no necessàriament a la Bíblia, a la Bíblia el sexe entre home i dona i dins del matrimoni no només està ben vist, sinó que és una benedicció de part de Déu. I de fet fins i tot es fomenta l'ús matrimonial pel pur plaer del matrimoni. Per tant, en aquest sentit també ens vincularíem del catolicisme on el sexe només és per reproduir-se. Que això, parèntesis, per un catòlic el sexe és només per reproduir-se, en els mitjans anticonceptius. Si és un catòlic ortodox amb el que ensenya Roma, sí. La majoria de catòlics ho fan, no? Val, o sigui, haurien de distingir catòlics de catolicisme. Totalment, és que... Bueno, de fet ho parlarem al final, però és que el catolicisme és molt variat, és un mosaic, podríem dir-ho. Dit això, i perdó que no vull parlar, vull fer-me... Maria. En Maria, per tant, té que ser sempre verge, perquè que un home la toqués no pot ser, però diu, si estava casada amb Josep, i de fet la paraula parla de germans, i pel context on parla d'aquests germans, dona a entendre que eren fills petits de Maria, és a dir, fills que va tenir després de Jesús. De fet, a Mateu 25 ho diu, i Josep no la conegué fins, aquesta preposició és importantíssima, fins que va tenir el seu primogènit. I conegué en el sentit bíblic de conèixer, o sigui... La traducció més natural del grec ve a dir que Jesús va tenir relacions matrimonials amb la Verge Maria. No, Josep. Oi. Ai, perdó. Escoltaiem això. Josep va tenir relacions matrimonials amb la mare de Jesús, Maria, volia dir això, després de que Maria hagués tingut a Jesús. Per tant, és correcte dir-li Verge Maria perquè va ser verge en el moment que va infantar Jesús per l'Esperit Sant. Si estem representant el pessebre i parlem de la Verge Maria, estem representant la Maria Verge, com si diguéssim en aquell moment, llavors... La Maria de la Creu no era la Verge Maria. Ah, exacte. Havia sigut la Verge Maria. No, i fins i tot se li podria dir en aquest títol, no passa res, perquè el que va aconseguir en aquell moment va ser tant que... Bueno, que va aconseguir, no, el que va fer Déu a través d'ell, és que Maria va ser escollida per gràcia. De fet, Maria ho tenia claríssim. El Magnificat, en el capítol 2 de Lluc, que és una oració que diuen els catòlics, preciosa per cert, i que convido els lectors a que la llegeixin. La meva ànima magnifica el Senyor, el meu esperit s'alegra amb Déu que em salva, perquè ha mirat la petitesa de la seva serventa. Maria té molt clar que ella necessita un salvador. Maria té molt clar que ella és una serventa del Senyor,
que fa el que no fa Zacaries, que és el pare de Joan el Baptista, que és creure a l'àngel. O sigui, Maria és una dona virtuosa i ha de ser un model per tots els cristians. Ara bé, dir que els cristians que no tenim a Maria, que això ho ha dit el papa de Roma, estem orfes, no sé, a mi em grinyola una mica. I no només hi ha la perpètua virginitat, sinó que a més és sin pecado concebida. Exacte. Però això també és un terme que arriba més tard. 1854. Exacte. Vull O dir, sigui, no fa ni 200 anys. És el Concili Vaticà I, oi? Exacte. Exacte. El Concili Vaticà I ja ho reafirma. Que podem fer un parèntesi a explicar el que són els concilis vaticans i tal i qual? No, de fet, és importantíssim. Segona pregunta d'això. Què és un concili vaticà? No, que és Un concili. Què és un concili? Perquè el Vaticà, es diu Vaticà perquè va tenir lloc al La Vaticà. localització. Vale. Exacte. Concili de Nicea, Concili de Calcedònia... En el qual els protestants, si no m'equivoco, estem d'acord en quants? Fins a quin Estem estem? d'acord fins al Concili de Calcedònia, si no em falla la memòria. Allà és on ja no, oi? El Concili de Calcedònia Calcedònia encara és no tenim. Calcedònia és el 451. Vale. O sigui, clar, sí, bona pregunta. Acabo amb lo de Maria. Els catòlics li donen molt èmfasi a Maria, li preguen a Maria i la divinitzen. Sí, jo havia sentit de que Però de facto ho fan. no l'adorem, sinó que la venerem, Correcte. però en el moment en què tu dius que ets corredentora és que l'estàs adorant i punt. I quan li dediques oracions a algú que no és Déu, i que a la Bíblia mai en cap moment s'ensenya una oració a una persona que no sigui Déu mateix, L'estàs adorant. com a Déu, exacte. Mm. Per tant, per desgràcia, el catolicisme romà, jo entenc que la tradició i el costum i una imatge, una figura tan dolça com és la de Maria, és molt temptador, val? O sigui, jo això ho puc entendre perquè durant molts anys jo he estat en aquest context. Però si realment entens què ha fet Jesús per tu i entens realment qui és Jesús i vols complir el que Jesús et demana, només li pregaràs a Déu a través d'ell, que és el que ensenya la Bíblia. El tema dels concilis, perdoneu, que volia deixar-ho clar perquè ja et dic, els protestants no som odiadors de Maria ni res per l'estil. No. De fet, al contrari, li tenim un paper molt respectuós amb Maria, però el que ensenya la Bíblia de Maria, ni més ni menys. No ens agrada afegir coses noves. De fet, em sortirà aquest mes de desembre un documental, una pel·lícula, una sèrie de Netflix sobre Maria. I ho parlava amb el Pol. Hi ha 5-6 versets de Maria en tota la Bíblia. Llavors, no sabem d'on trauran la resta de la història i pel que sembla el tràiler està una miqueta desenfocat i pretén ficar molt de context històric, però és totalment occidental Disney 2000s. No em faria gràcia una sèrie de 4 minuts. No, però... No et dona, Sí, no et dona. Bueno, sí, perquè si fiqués el trajecte amb el burro fins a l'Aivent i aquelles converses, no? Bueno, un pas, Però bueno, això no. Que es traurà una sèrie i no sabem d'on es traurà el material, perquè la Bíblia, tot i, anem a dir, alçar, valorant entre totes les dones, la segueix mantenint com a una dona, com a una persona per sota de Déu. Igual que el poble d'Israel. Exacte. No és un poble superior als altres, sinó que és un poble que ha rebut la gran gràcia de ser l'esperit per Déu per anunciar als altres pobles. I de fet Maria ho tenia molt clar, mai va agafar un paper de dominant o pensant-se que era el que no era el contrari. El paper de Maria és molt humil, molt devot, i també a vegades s'equivoca. Quan Jesús desperta al temple, quan perden a Jesús al temple, diguem-ho tot, i el creuen parlant amb els mestres de la llei, i els mestres de la llei estan al·lucinant, i uau, aquest nen que té 12 anys, com coneix tan bé les escriptures, com té tant de seny, no és habitual a la seva edat. Que la Maria li diu, però què fas aquí? Per què ens has deixat i no entenc? I li diu, de fet la seva resposta és el més lògica del món. Aviam, tu que m'has tingut per obra de l'Esperit Sant, tu que saps que sóc el fill de Déu, tu que saps que sóc el salvador del món, em preguntes què faig a la casa del meu pare amb els mestres de la llei parlant del meu pare? I de fet ho diu mateix, i Josep i Maria no ho van entendre. O sigui, cosa que ens passa a tots nosaltres. O sigui, Maria no era ni pitjor, lògicament, però tampoc millor. Té un honor major, això sí. Maria potser tenia com la meva edat, en aquell moment, No ho sabem. una miqueta més de la meva edat, potser de la vostra edat. És especulatiu i a mi l'especulació no m'agrada. Històricament es parla de que van tenir matrimonis molt, molt joves, però és que no sabem res. També històricament Josep el pinten com un avi, que és un avi, que no... Ens assegurem de que no hi hagi consumació del matrimoni. No tenim ni idea d'edats. En aquest sentit la Bíblia és discreta. Amb el que volia dir era que no era una persona superadulta, superexperimentada, que havia tingut molts fills, també anava perduda i, evidentment, Jesús era savi, era molt intel·ligent i no sabem tampoc, sabem que Josep era un fuster, llavors vull dir que
no eren tampoc persones que ho entenguessin tot. I de fet ja es parla després també que moltes vegades els apòstols i aquesta gent, els seguidors, no entenien coses que Jesús explicava. Vull dir que... El que ens passa a tots, en definitiva. Exacte. Tu Que quan era mires- humana com la resta. I ja Tu està. quan mires la Bíblia veus persones com tu i això com a mínim a mi em va donar molta pau. Saber, ui, ara he fallat i ho fes a Déu. No per descansar, no per estar arrepenjat, sinó per confiar en dir, bueno, és que Déu agafa gent com tu i com jo, per tant, estigues tranquil que és Déu qui fa les coses. En Maria el mateix, és Déu qui va fer, no ella. Llavors, molt ràpidament, perquè tenim altres preguntes. Un concili és... Un concili, de fet, surt a la Bíblia, els concilis. El primer concili de la història és el concili de Jerusalem, que té lloc quan l'Església s'està expandint cap al món gentil i l'Església comença a ser més gentil, més grega, llatina, que no pas jueva. Molt bé, aquests gentils han de comportar-se com jueus per ser salvats? Sí, no, per què? El convoca Jaume, el president Jaume, no Pere. Bueno, de fet, Pere ja fa una intervenció i al final és Jaume que diu, bueno, doncs com hem dit, tal. Exacte. Si es veu aquí Pere totalment sotmès. I de fet Pau el té que reprendre perquè Pere s'està equivocant. A Gàlates capítol 2, a Gàlates, són 6 capítols, no, per ja està, diré que el capítol 2. Per què, Pere? Doncs com jo mateix i com tantes altres persones volguem tenir una postura conciliar, doncs quan estava amb els jueus es comportava com un jueu, quan estava amb els gentils, bueno, no passa res. El cas és que està confonent i acaba fent que els gentils s'hagin de comportar com a jueus i Pau li diu, per què tu que ets jueu i ja no vius com un jueu, si vius com un cristià, per què exigeixes els que no són jueus de raça, per dir-ho així, d'ètnia, a comportar-se? O sigui, explica'm això. Per tant, això es carrega la infal·libilitat papal. O sigui, el primer papa, de cometes, no convoca concilis, no els presideix, no els conclou, i que a més, durant el concili, si m'apures, gairebé fica la pota. Bueno, que se'l reprèn. I no sé si és la primera o segona de Pere, que també té un verset d'ell mateix dient que jo sóc l'últim, que jo aprenc dels altres, en plan, té un... Ara el posaré aquí, però que hi ha un verset també que ell mateix es considera tot el contrari a la figura que emana i té autoritat sobre la No humanitat. era un senyor que anava vivint en palaus d'or i amb túniques de seda i anells de rubis, no. Em sap greu, però no. Llavors, aquests concilis al Els llarg de la concilis són història... assemblees de l'Església de fet és assemblea, Església és eclesia, assemblea del poble de Déu, que de fet és curiós, a l'Antic Testament, a la traducció grega, es veu que el poble, quan es fa referència al poble d'Israel, la congregació, tradueixen les Bíblies normalment, a la traducció antiga grega parlava de l'Església. L'Església és el poble de Déu des del principi fins al final. Dit això, les decisions es prenien en un consens, es parlaven entre membres. Hi havia veu i vot i no era una imposició, no hi havia una jerarquia clara. Crist crida 12 apòstols. I després sí, si volem, hi ha 3 que tenen un paper com més de lideratge, però mai un de sol. El que heu dit abans molt bé, Mateu 16, que és com l'argument principal del papat i per això el catolicisme és autèntic. Jesús està jugant el que Pere ha reconegut i que ho ha reconegut per do de Déu, no per ell mateix. Bienaventurat siguis Pere perquè això que has dit no t'ha vingut de la carn sinó del meu pare. Per tant, la jerarquia monàrquica, per dir-ho d'alguna manera, en el principi és gairebé anticristiana, podem dir. En els fets dels apòstols veu com es decideix molts cops en oració i reunits els diferents membres per fer-ho. De fet, Pau li diu a Timoteu, fica ancians, i no parla d'un ancià per una congregació. És legítim que hi hagi un ancià en una congregació, no és aquest el problema. Però sempre és millor si hi ha un consens. I en el Nou Testament el que veiem és això. De fet, Pau mateix, quan parla, em sembla que és a Titus, perquè un esclau ha marxat i li demana que el rebi aquest esclau amb amor, i diu, t'ho podria exigir, però jo espero que ho facis per la teva pròpia voluntat. Ens ensenya realment quin és el sentiment del cristià, i no tant una monarquia teocràtica que és com a derivat del catolicisme romà. Que en part, també, i això ho dic en defensa del catolicisme romà, és que a l'edat mitjana els emperadors, sobretot els emperadors del Sacre Imperi Romà Germànic, els alemanys, comencen a agafar poder sobre l'Església. Al punt de que un emperador era qui triava els bisbes i per tant era qui controlava l'Església. És curiós que aquí a Espanya el general Franco també escollia els bisbes. O sigui, no cau tan lluny això. Que l'Església aquí té que defensar-se, té que dir no, l'Església és l'Església i el poder terrenal és el poder terrenal. Això de fet ho va dir el papa Gelasi amb la doctrina de les dues espatles, l'espiritual i la terrenal. Per tant, agafa l'Església més poder i el concentra en la figura del papa de Roma, primer perquè la seu romana té el caché de ser la seu de l'imperi romà, simbòlicament. Que aquest és un altre tema també, que no entrarem ara, no? Però com deriva l'Església
a Roma, i com Mm. Roma passa a ser la base. I els estats pontificis... Exacte. Vull dir que tot això també... Té una raó històrica i política, que és aquesta. Bàsicament. La capital del món és aquella, doncs tal. Si el cristianisme hagués tingut lloc en el segle XXI, doncs probablement la capital de l'església estaria a Nova York. O Londres, que són ciutats així, doncs, amb caché. Hong Kong. Per exemple, una ciutat aquestes que és més fàcil divulgar, o sigui, té una raó, o sigui, no va ser una voluntat perversa, sinó que les coses van anar derivant. I els papes finalment han de dir, no, jo tinc poder sobre l'església i jo tinc poder, sobretot, sobre l'emperador, en la finalitat de rescatar l'església del domini polític. Per tant, l'origen del papat no és necessàriament una conspiració perversa, sinó que és un intent de l'església de sobreviure. De rescatar l'església de Correcte, la política. que després hi ha hagut bons papes i hi ha hagut papes que, bueno, són terribles, vale? O sigui, també ho hem de dir tot com a bons historiadors. Acabarem fent 2 episodis.